Fer peses per tenir una bona musculació de braços i de cames pot ser fins i tot divertit. Ara ho comprovem. DIR patrocina aquest espai. I això es tradueix en el que abans anomenàvem body pump. Ens acompanya la Meritxell Otero. Bon dia, bon dia, benvinguda. També són amb nosaltres dos companys del DIR que ens faran una demostració de què és això del body pump. Perquè és, deia abans, jo li explicava a l'Empar, no? Muscular a un cert ritme i amb bastanta pesa, poca pesa, de què depèn això? Bueno, es treballa la força-resistència, que és l'entrenar la fatigabilitat que tenim dels nostres músculs. És molt important. Molta pesa, poca pesa, això depèn molt dels tècnics i de valorar bé les persones en què ho practiquen. En qualsevol cas, sí que s'aconsegueix reduir greix, perquè hi ha molta gent que té por de que en el moment en què fa molta pesa eixample potser les espatlles, eixample la musculatura. Què hi ha de cert o no cert en això? Home, realment, no, la gent té por d'això, però no és tan exagerat com no es pensa. Sí que li dones una miqueta de forma al múscul, perquè estàs enfortint. Però això és maco. Exacte. Però millor, vull dir, més múscul, menys massa grassa, és millor. En el vostre cas, per exemple, Meritxell, tu quan... Quants dies a la setmana fas body pump? Jo, 3 dies a la setmana. 3 dies a la setmana. Per una persona que no estigui molt avessada, amb un seria suficient combinant-ho amb altres tipus d'activitat? Sí, per començar, perquè es vagi familiaritzant amb els exercicis, amb la tècnica, millor estem potser un cop a la setmana. Com estan aixecant? Explica'ns una mica els exercicis que estan fent. Doncs ara, per exemple, estan fent el pes mort, que treballes l'esquena, el gluti i la part posterior de les cames, isquiotibials. Sí? Amb aquest exercici el que fan és treballar trapeci i les espatlles, per exemple. I van combinant. Com és l'escalfament, sí, l'escalfament es fa una miqueta tots els moviments que aniran sortint la resta de la sessió. És a dir, és una carta de presentació, l'escalfament, no? Després ja anirem aprofundint amb cada úscuna de les parts del cos. Quina d'aquestes parts és la que es resisteix més, normalment, a muscular-se? És que depèn molt de la persona i de la genètica de cada persona. I de l'home i de la dona, també? Sí, també varia, també varia. Per exemple? Sí, sí. Per exemple, explica'ns, en el cas de la dona, què és el que més ens costa? Doncs la dona potser més el que és el tema dels braços, una miqueta més, els braços, perquè els hi costa agafar pes. Els hi fa com por, sobretot perquè els hi fa com por. Aquí, aquesta por. És molt important el paper dels tècnics en aquesta activitat. Sí. Perquè, com bé deies, el pes, no pes... És molt important la tècnica, ensenyar bé a fer una bona tècnica. Per exemple, ara que estan fent aquest exercici, fixa que ho feien amb una certa semiflexió, i és molt important, ara, per exemple, que estan aixecant la pesa, tensar bé la zona, la musculatura abdominal, la zona del core. Estan fent abdominals en aquests moments. Indirectament, també, el transvers de l'abdomen. Per tant, la tècnica i la indicació per part del tècnic de saber el pes que han d'utilitzar i com ho han de realitzar és fonamental. En el cas del Ferran i el Jonàs, ara estan fent, doncs, musculant la part dels braços, que és la que comentaves que per les dones és la que a vegades es resisteix més. Sí. Quina és la part del muscle del braç que més es resisteix? Potser la part del darrere? El tríceps, el potser tríceps, sí. Quin seria l'exercici que hauríem de fer? Ells també ens podrien fer una demostració d'això? Bueno, el tríceps normalment es treballa, depèn de l'exercici. Ho poden treballar amb el pes lliure, per exemple. Sí. Ara, estàs treballant les espatlles. Les espatlles. Vale? Indirectament, pel moviment, també impliques el tríceps. Clar. No és un treball directe, però sí l'estàs implicant. Per això també, de cara a l'escalfament, l'estàs preparant. I si volguéssim treballar-lo, hauríem de deixar, diguem que, la pesa llarga i agafar les peses amb la mà? Hauríem d'agafar les peses amb la mà, ho poden fer dempeus o assegut, o poden treballar estirats amb la barra i fer el que seria un press francès. Vols que tu... A veure, fem una demostració, sisplau. Ara, quan s'estirin, la segona cosa molt important serà col·locar bé, novament, la zona de la columna. És a dir, que tinguin una bona contracció de la musculatura abdominal. A veure. I tu estirat amb el press francès, que vegin les dues maneres de poder treballar-ho, no? A veure, com ho faríem? Per exemple, aquí ha de tenir molt ben col·locada la zona lumbar, perquè si no es faria mal a la zona lumbar. I ara treballarà el tríceps, en aquesta posició i en posició dret. Ah, allò que fa el Jonàs fa mal, eh? Això... Fixa com es tensa la musculatura abdominal, també. Sí, clar. Això d'aquí darrere, clar. Perquè, si no, arquejaria la columna. Clar. I les cames, quins són els exercicis per muscular les cames? Hem d'agafar més pes, per exemple, si treballem les cames? Sí, les cames, per lo general, com és un grup muscular gran, li pots posar més càrrega. De fet, ja se'ls aconsella que els posin més càrrega. Com, per exemple, les dones, quin pes... O depèn de la dona, depèn de l'alçada? Sí, depèn de la dona, de l'alçada... I això com ho podem saber? El tema del pes és molt relatiu. Això com ho podem saber, quin és el pes òptim? Perquè tinguem la sensació que treballem, però tampoc no ens passem.
Doncs això t'has de posar, un cop que comences, fins que li trobes el punt el que és el teu pes, costa una mica. El que has d'arribar és al final del track amb esgotament muscular. O sigui, arribo al final, però noto la feina, noto l'escalfor aquell que faig una repetició més i em tremolarien les cames. Ara m'has parlat del tremolor de les cames. És una conseqüència típica d'aquest tipus d'exercici, Lluís. Sí, et tremolen les cames perquè hi ha aquesta fatigabilitat del múscul. Estem dient que estem treballant la força-resistència. I de ben segur que a l'hora d'escollir aquest pes, inicialment ho faran pràcticament només amb la barra, sense pes, i progressivament aniran pujant. Es podria fer un petit test de quin seria el pes màxim que podríem fer una repetició i progressivament poder anar arribant en aquest pes màxim. Però com bé apuntava la Meritxell, només ho podem saber si al final de fer l'activitat és capaç de tolerar-ho bé sense haver de fer una mala posició, sense haver de fer una mala tècnica. Veig que el Ferran i el Jonàs ja comencen a fer una mica de cara de cansats per bé que tenen, no han perdut el somriure, estan molt habituats, però aquest també és un exercici. Ara ja us començarien a tremolar les cames, no? Estem ja en aquell punt. Escolta, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, per haver-nos fet aquesta demostració de Body Pump, perquè és un tipus de gimnàstica que cada vegada va més. Sí, sí, la veritat és que sí, agrada molt, enganxa la gent. Enganxa la gent, senyal que el resultat també és molt bo. Gràcies, Meritxell, gràcies, Ferran, Jonàs, per acompanyar-nos avui a l'espai de gimnàstica del DIR, dels matins a TV3. Lluís, gràcies, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. DIR patrocina aquest espai.